campió d'escalada de Catalunya. Amb quants anys vas començar a fer l'escalada? Bueno, des de petits, que anàvem amb la meva família i tal, i un dia em vaig decidir per escalar. I què va fer que t'agradés? Més que res, que m'ensenyaven vídeos de gent escalant i m'agradava veure i vaig decidir que jo volia escalar com ells i tal. Quants cops entrenes a la setmana? Doncs 3 dies, dimarts, dimecres i dijous, i aproximadament 3 hores. A quin lloc hi vas entrenar? A un rocòdrom de Berga, que és la factoria. Creus que et dedicaràs en un futur només a l'escalada? No ho sé, possiblement sí, però vull fer més coses a part d'escalar. Tens un entrenador personal? Sí, el de la selecció catalana, que entrenen tots els membres de l'equip. Aquesta activitat infereix en els teus estudis? Sí, però no és excusa per no fer deures i tal. Tens alguna ajuda de la federació o alguna cosa semblant? Sí, sí. Si volgués, podria convalidar educació física i optativa, però no convalido. És un esport que ho practica molta gent? Bueno, aquí a Espanya no molt, no es coneix gaire, però arreu del món sí que hi ha molta gent. Ah, gràcies.